El municipi d'Anglès torna a celebrar el carnaval i es reunia totes les famílies als carrers del poble. El passat cap de setmana, escoles, associacions i comparses foranes van desfilar pels carrers d'Anglès, mostrant les seves disfresses i els seus balls tan originals. Aquest any hem tingut un molt bon any, molt bons dies, i hem pogut fer la rua, que l'any passat la vam haver d'anul·lar. Tenim una participació d'unes 100 i escaig de persones, amb una carrossa i tres comparses. Ara farem una rua, que anirà fins a la plaça dels Horts, i allà farem un bon espectacle infantil amb els trambòtics, i llavors ens farem el concurs de disfresses, que hi ha 4 premis, una a la millor comparsa, una a la millor disfressa i 2 premis de sexis de 50 euros de cada un. Fa 4 anyets que ens vam fer associació i amb un grup de mames amb nens, el que volem és gaudir del Carnestoltes i engegar una mica la festa, que si no això no té vida. Hem vingut aquí a Anglès gràcies a l'Ajuntament d'aquí del poble i res, bueno, esperem portar el màxim de festa possible en un dia tan especial. Venim de Bescanó i estem molt contentes d'estar aquí. Tot està fet a mà, tot. Molt de treball. Sí, molt de treball. Hem estat moltes setmanes molt dures treballant cada dia, cada setmana, sense parar.